Doncs ara sí, anem en directe al Parlament danès, a Copenhague. En aquests moments arriba a la sala on farà la roda de premsa Carles Puigdemont. Carles Puigdemont, que aquest matí ha anunciat que renunciava a delegar el seu vot en la sessió d'investidura del nou president de la Generalitat, que encara no té data. Aquí tenen doncs la sala d'aquest Parlament. Aquest matí Puigdemont s'ha reunit amb alguns diputats, doncs on pronunciarà aquesta conferència de premsa que, com últimament tot el que protagonitza Puigdemont, genera molta expectació. Well, thank you very much. First of all, I want to thank moltes gràcies, to all en primer lloc. Vull donar les gràcies a tots els diputats que han participat en un debat molt i molt interessant. Ha estat un debat lliure, de lliure expressió, sobre una qüestió que no és només una qüestió, un afer intern domèstic de l'estat espanyol, sinó que és de l'interès de tota Europa. Tant és la postura o la posició envers el nostre conflicte, però és interessant que és interessant per diferents països a Europa i també tenir la possibilitat de parlar-ne, de debatre'n des de diferents punts de vista és un senyal del valor d'Europa que encara preval i que ajudarà a resoldre el nostre problema. Així que moltes gràcies pels seus esforços, moltes gràcies també per les seves preguntes i el seu interès. En segon lloc, vull subratllar que sóc aquí, al Parlament danès, per tal d'iniciar un debat polític lliurement. Aquesta situació ara mateix no és possible en cap Parlament espanyol, ni tampoc al Parlament català, perquè si jo entrés ara al Parlament català em detindrien. I això no ajudarà a resoldre el conflicte, a resoldre el problema. Quina és l'eina més important per resoldre el problema? El diàleg, la negociació, el respecte envers l'altre, el respecte de les idees que l'altre representa. I jo sóc un president electe pel Parlament català el 2016, com probablement recordaran, i hi ha una gran majoria també ara al nostre Parlament que em vol nomenar president. Això és part de la solució. I jo convido totes les parts d'aquest conflicte a fer tots els esforços per tal d'aconseguir un resultat positiu. El meu retorn a Barcelona no només serà una bona notícia per la pel poble català, per la gent catalana que dona suport a la nostra causa, sinó també per als ciutadans espanyols i per la democràcia espanyola, perquè seria un senyal d'un pas, d'un primer pas molt important per restaurar la situació democràtica. Hem de restablir aquesta situació democràtica. I un senyal molt poderós d'aquest restabliment democràtic seria que jo pogués tornar lliurement al nostre Parlament per sentir, escoltar les altres parts, els altres grups i partits parlamentaris per dir el que vulguin dir lliurement i que s'acceptessin els resultats del Parlament català. Aquest és el meu objectiu i per això treballo. Estic treballant per tal de poder ser allà. Estic treballant per poder ser allà i engegar un debat amb la resta dels representants al nostre Parlament per tal d'iniciar el diàleg necessari amb les autoritats espanyoles, perquè han de reconèixer la decisió del poble català a les urnes, a les eleccions del 21 de desembre. Així doncs, aquesta és la meva ruta per als propers dies, el meu camí. Espero reunir-me amb el president del Parlament català i per poder parlar també amb altres membres del Parlament català com podem
enfilar aquest camí per tal de restablir la situació democràtica. Ho diré ara en català i després ho haré en espanyol perquè puguin tenir la mateixa valoració en els diferents idiomes. En espanyol, ara, quiero agradecer a los diputados daneses que han querido participar en este interesantísimo debate sobre la situación política entre España y Cataluña, que demuestra también que esto no solo es un asunto de interés español, claro que lo es, pero no es un asunto doméstico, es un asunto europeo, es un asunto que interesa a casi, diría, la mayoría o la totalidad de la política europea. Y por tanto, cualquier posibilidad de poder establecer un diálogo franco, libre, sin ningún apriorismo, para tratar políticamente un conflicto que es político, creo que esto es una buena noticia y quiero agradecerles que además permitan algo que es un poco contradictorio con la situación que se vive ahora. Yo puedo estar aquí en un Parlamento Europeo, hablar con diputados europeos sobre lo que me ha llevado a ser presidente de la Generalitat, unas ideas perfectamente avaladas por el voto del pueblo. Y sin embargo, si yo tratara de hacer lo mismo en mi país, no lo podría hacer, sería arrestado. Y esto explica la contradicción que debemos superar. Por eso mi objetivo en los próximos días va a ser contribuir a la restauración democrática que pueda y que permita respetar el resultado de las urnas. ¿Y qué mejor signo sería para la restauración democrática que yo pudiera volver sin ningún riesgo a hacer frente al debate parlamentario, que es el que quieren los ciudadanos, que es el que quieren la mayoría de los grupos parlamentarios, y poder respetar las decisiones del Parlamento democráticamente elegido? Esto sería no solo una buena noticia para Cataluña, sería también una buena noticia para España, para la democracia española, porque significaría el primer paso para la normalización y la restauración democrática que beneficia a las dos partes. Bueno, yo invito a todos a hacer el esfuerzo que permita llegar a ese punto para que se puedan dar las condiciones para el inicio del necesario, imprescindible proceso de diálogo y de negociación con las autoridades españolas. En català, ara, voldria agrair enormement la presència i la participació dels diputats danesos en aquesta interessant reunió, interessantíssimes qüestions, en aquest debat franc, serè, lliure, que hem pogut tenir amb representants de diferents partits, sobre una qüestió que no és només d'interès domèstic espanyol o català, sinó que és clarament també d'interès europeu. És una qüestió europea. I l'hem de tractar també des del punt de vista dels valors europeus i poder circular lliurement i poder expressar-se lliurement i poder reunir-se lliurement forma part dels valors europeus que han de contribuir a ajudar a superar un conflicte polític, que és polític. Per això també vull insistir que la millor manera de contribuir a la solució política d'aquest conflicte és respectar els resultats de les urnes del 21 de desembre i el resultat de la decisió que pugui prendre el Parlament de Catalunya. La decisió és bàsicament la restauració democràtica i el respecte per les decisions del poble de Catalunya. Es van convocar les eleccions per saber quin missatge donava la gent, i la gent el va donar molt clar. I a través del Parlament que ha escollit, el Parlament té el dret i el deure de prendre les seves decisions d'acord i des del respecte a aquest mandat. Quin més clar senyal no seria de restauració democràtica, de començar a avançar, que jo pogués retornar amb seguretat, amb tranquil·litat, a poder fer front al que el poble de Catalunya vol, que és que hi hagi un debat al Parlament de Catalunya on es puguin contrastar candidatures i on, si hi ha un candidat que té la majoria, pugui no només ser investit, sinó que pugui actuar lliurement, sense cap tipus d'amenaça, com a president, perquè aquesta és la voluntat, seria la voluntat del Parlament. Per tant, des d'aquest punt de vista, convido, no deixaré de convidar a tothom que contribueixi amb els seus esforços a aquesta restauració democràtica. I ja els avanço que serà l'objectiu de les meves properes jornades, dies, hores i dies,
per poder aconseguir que hi hagi les condicions perquè aquesta restauració democràtica es pugui produir. I per tant, que ningú faci més especulacions del compte, no cal que ningú reforci més fronteres, que ningú faci més accions d'aquest tipus. És ben senzill. Parlem de com es pot respectar millor la decisió democràtica dels catalans el 21 de desembre. I un dels senyals que ho faria més evident és que allò que vol fer el Parlament, que és un debat d'investidura en condicions de normalitat, és a dir, amb la gent que és a la presó i que són diputats fora de la presó, i la gent que som a l'exili i som diputats i candidats fora de l'exili, es pugui desenvolupar amb tota normalitat. Crec que aquest no hauria de ser només el desig d'una part del Parlament, hauria de ser el desig de tots els demòcrates del Parlament, tots, pensin el que pensin. I si aconseguíssim això, seria un primer pas, pujaríem un primer graó molt important, en aquesta restauració democràtica necessària i que naturalment ens hauria de conduir, ens hauria de convidar a un necessari, inevitable, imprescindible procés de diàleg i de negociació amb les autoritats espanyoles. Moltíssimes gràcies. Evidentment, ja he dit que jo no descarto res, i no hem de descartar res, perquè la meva obligació és treballar per la restauració democràtica. Insisteixo que el millor senyal de restauració democràtica és que jo pugui ser present en el debat d'investidura. Convido a tothom que ho faci possible, començant per les autoritats espanyoles. Senyor Puigdemont, per a les mañanas de 4, és una pregunta molt directa. Va voler a Espanya, no? Hauria de poder tornar, sí. Tendria que... Pues ahora mismo. Ahora mismo podría, si se respetaran los resultados de las elecciones y la voluntad de la mayoría que está representada en el Parlamento de Cataluña, lo normal sería que no nos tengamos que poner esta cuestión. ¿Buscaba ser detenido en Dinamarca, tal y como señala el hombre? ¿Buscaba ser detenido en Dinamarca? Bueno, estoy un poco sorprendido de la argumentación de un juez que dice que no va a detener a alguien que considera un peligroso criminal porque este peligroso criminal quiere ser detenido. No sé lo que deben estar pensando ahora toda la gente que tiene un mandato de arresto europeo en Europa. A lo mejor, para evitar ser detenidos, tendrían que pedir ser detenidos. Es algo muy, muy delirante. Francamente, lo que explica la debilidad de esta posición. Es bastante sorprendente que la argumentación del juez, pero en fin, mi desplazamiento a Dinamarca... Primero, se hace en la más estricta observancia de los valores europeos, de la libertad de movimientos y de expresión que yo tengo como ciudadano europeo. Y en segundo lugar, yo asistí a un debate en la universidad y ahora la oportunidad de tener un debate con colegas del Parlamento danés. Este era el único propósito, pero bueno, las especulaciones ya veo que son tan libres que llegan incluso al delirio de pensar que alguien, para evitar ser detenido, quiera ser detenido. Bueno, last question, please. Yes, last question, yes. Tercera pregunta. ¿Cómo define usted en democracia? ¿Solamente hacer votaciones o también eso que mantener leyes? Todo, todo. Es decir, no puede existir democracia sin leyes, a pesar de que muchos estados tienen leyes sin democracia, y no puede haber democracia sin participación, aunque solo con participación no hay democracia. Obviamente, es un equilibrio permanente entre voluntad popular, ciudadana, la decisión de sus representantes, las leyes de que se dotan, los cambios que un sistema democrático debe operar para dar acomodo, a dar satisfacción a los deseos de cada generación. Es eso, es un sistema en movimiento continuo. No es una foto fija, es una película. Gràcies. Doncs aquesta ha estat la compareixença, la roda de premsa que ha fet Carles Puigdemont després de reunir-se amb els diputats danesos. Ens ha deixat diversos titulars. Era una roda de premsa per explicar quins són els següents passos que vol seguir. Doncs ha explicat que el primer pas seria
poder tornar a dit per tal d'iniciar un debat amb la resta de representants del Parlament català i també un diàleg necessari amb les autoritats espanyoles. Això és el que ha dit que li agradaria poder fer, però ha insistit que no ho pot fer, no pot tornar, perquè si ho fes ara mateix seria detingut. També ha demanat respecte als resultats de les eleccions del 21 de desembre. Segons ell, aquests resultats indiquen que els catalans han votat per la restauració de les institucions catalanes i ha posat com a exemple que seria un molt bon exemple d'aquesta restauració que ell pogués tornar a Catalunya i pogués fer la feina de president de la Generalitat. També ha dit que la qüestió catalana no és un afer intern, sinó que és una qüestió europea que hauria de preocupar a tota la Unió Europea. I finalment també ha comentat la decisió del jutge del Tribunal Suprem, Pablo Llarena, que recordem-ho, ahir va decidir no reactivar l'euroordre de detenció contra Carles Puigdemont, perquè segons el jutge el que estaria buscant Puigdemont precisament amb aquest viatge seria la seva detenció, que això podria facilitar la seva investidura. Doncs bé, Carles Puigdemont ha respost a aquests arguments del jutge Pablo Llarena i els ha qualificat de delirants i també de sorprenents. Bé, són algunes de les decisions, alguns dels comentaris que tenim sobre aquesta roda de premsa que ha fet Carles Puigdemont. Recordem, una roda de premsa que ha fet al Parlament danès. Primer s'ha reunit amb els diputats danesos i després ha fet aquesta roda de premsa que han pogut seguir en directe aquí tant per TV3 com el 324 amb moltíssima expectació i després ha admès algunes preguntes. Però amb aquest titular, és a dir, una roda de premsa per explicar què és el que vol fer, ell el que voldria fer és poder tornar a Catalunya per, ha dit, obrir un diàleg primer amb els representants del Parlament i també un diàleg necessari amb l'Estat espanyol, però ha insistit que ell ara mateix això no ho pot fer, perquè si ho fes, ha insistit, seria detingut. Per tant, aquests són els titulars de la roda de premsa de Carles Puigdemont a Dinamarca. Recordem que aquest migdia s'ha entrevistat amb diputats danesos i després, com ho hem vist, compareixerà amb els diputats, ha fet aquesta roda de premsa. Hi ha més temes sobre la taula. Anem a parlar també del que ha passat aquest matí al Parlament. Recordem, hi havia una reunió de la mesa del Parlament on s'havia de decidir, entre altres qüestions, s'havia de parlar sobre la delegació del vot dels diputats que són a Brussel·les i també dels que són a la presó. Bé, aquesta decisió finalment s'ha posposat. És una decisió que la mesa ha decidit que ara mateix no prendrà, es tornarà a reunir dijous, però sí que hi ha hagut un pas al respecte, que és que Carles Puigdemont ha renunciat a aquesta delegació del vot, és a dir, ha renunciat a la petició que havia fet la setmana passada per poder delegar el vot a Jordi Turull.